Bé, doncs hola a tothom. A veure, jo vull començar des de quatre autocrítiques, des de quatre autoqüestionaments que jo crec que com a moviment cal que ens fem, però en tot cas ja dic per endavant que jo no les faig. És a dir, jo el que ara us explico, el que ara us presento, ho faig des de la pròpia experiència d'aquesta autocrítica o d'aquest autoqüestionament. En primer lloc, jo crec que ens hem d'adonar o que hem d'assumir que en aquests darrers anys hem tingut algunes derrotes polítiques pel que fa al nostre projecte i pel que fa al nostre programa. També és veritat que tenim algunes oportunitats, en parlaré després, i que tenim algunes potencialitats i que tal vegada en alguns aspectes del nostre projecte hem avançat una mica, però jo en tot cas vull iniciar la meva intervenció des de l'autocrítica, des de l'autoqüestionament, que a la vegada reconeix certes derrotes parcials, provisionals, si voleu. Jo soc per naturalesa optimista, confiat i esperançat, però en tot cas des del realisme d'assumir aquestes autocrítiques. Aleshores, la primera qüestió que us volia plantejar des d'aquesta mirada és que crec que nosaltres en un moment donat vam perdre la batalla de tenir un relat propi i un projecte propi pel que fa a tot el procés independentista al Principat, a tot el procés independentista a Catalunya. Jo crec que ens hagués anat molt millor si haguéssim aconseguit tenir un projecte independentista i un projecte de ruptura independentista propi, el propi de l'esquerra independentista, que en tot cas, en certs moments de forma tàctica, conjuntural, puntual, hagués pogut sumar vots i forces a altres forces polítiques per tal de fer avançar i tal vegada assolir la ruptura independentista, però des de l'autonomia i la independència d'un projecte propi, d'un projecte de ruptura independentista propi, d'un projecte de classe, d'un projecte feminista, d'un projecte relat a la nostra història, a la nostra memòria i als nostres moviments socials i a la nostra base social. Això jo crec que en el seu moment o no vam tenir capacitat d'assolir-ho, o si la vam tenir, majoritàriament vam decidir desdir-nos d'aquest camí i sumar-nos a el que ha estat i a el que és el procés independentista que actualment és hegemònic i que actualment doncs és vigent a Catalunya, al Principat. De manera que vam renunciar a un projecte propi, a un projecte diferenciat, per tal de convertir-nos en les antisistemes, les anticapitalistes o l'esquerra del procés. Per tant, aquella oportunitat de dir no, és que per una banda hi ha les forces polítiques i socials del catalanisme polític, que van des del Partit Popular fins a Catalunya Sí que es Pot, i nosaltres ni fem nostra aquesta memòria ni participem d'aquest projecte, sinó que ens situem en un altre cantó, en un terreny revolucionari i rupturista que ve d'una altra memòria i va cap a un altre lloc, i per tant nosaltres no volem formar part d'aquest sistema polític, no volem ser l'esquerra d'aquest sistema, sinó que volem estar en un altre terreny polític, en un altre projecte propi. Aquesta possibilitat o aquesta oportunitat, que jo crec que la teníem, però en tot cas en un moment donat, entre el 2010 i ara, o no vam tenir la capacitat de concretar-la, o en tot cas no vam voler, o es va imposar, diguéssim, la posició de qui volia que formessin part d'aquest procés. Això, fruit de l'aritmètica parlamentària, és veritat que, malgrat això, tenim capacitat de ser determinants. Però jo crec que això ens ha tret força i és una paradoxa, diguéssim. Som molt determinants des del punt de vista de presa de decisions per l'aritmètica parlamentària, però, en canvi, paradoxalment, des d'un procés de pèrdua de força o de pèrdua de capacitat política, perquè estem jugant en el terreny de l'altre, per tant, amb el llenguatge de l'altre, amb la lògica de l'altre i en el marc lògic polític de l'altre. Per tant, som determinants, però perdem força pel camí. Bé, d'aquesta primera contradicció, d'aquesta primera autocrítica, per mi es deriven una mica les que venen després.
Hem estat o som cavall de Troia? Hem estat o som crossa del poder i del sistema? Doncs sincerament crec que les dues coses, que en aquesta conjuntura estem jugant aquest doble paper. Algunes vegades som cavall de Troia i molt sovint som crossa. Molt sovint som crossa, que hem convertit el que és el món polític de Junts pel Sí i del govern en aquell aliat necessari per tal que el procés independentista pugui avançar. I per tant, ja no és aquella aliança tàctica, no?, en la qual estàs en confrontació contínua i només en alguns moments pots votar conjuntament, sinó que l'hem convertit en un aliat necessari, ens hem convertit en membres del mateix bloc polític d'alguna manera. I per tant, hem de defensar els companys del bloc, no? Això explica que, i sense entrar en que això vulgui dir que aquí n'hi ha uns de bons i uns de dolents, o que n'hi ha de millors o de pitjors, que avui per avui hi ha persones dintre de la CUP que podrien estar perfectament a Junts pel Sí. Perfectament, des del punt de vista de la seva visió política, del seu relat polític i del seu plantejament polític. Perfectament. I això no és perquè siguin millors, ni pitjors, ni bons, ni dolents. És perquè la situació política fa que això sigui així, que les nostres opcions polítiques ens hagin dut això. Per tant, hem convertit a l'altre no en un adversari amb el qual podem coincidir puntualment, sinó en una aliança necessària que, a més, l'hem de reforçar. L'hem de reforçar. Ara aquí, quan arribàvem, hi ha hagut una persona que primer a l'Anna i després a mi ens deia: què, aquests conversants són uns corruptes, no? Però clar, tot seguit ell mateix deia: però els necessitem, no?, perquè sense ells no podríem arribar a la independència. Per tant, hem entrat en aquest joc en què fins i tot necessitem que aquest bloc es mantingui, es reforci, etcètera, etcètera, dintre del relat que ha esdevingut dominant dintre del moviment independentista, no? Per tant, nosaltres hem contribuït, sense voler-ho, a la refundació d'aquest espai polític, sí. Li hem donat, a través del procés independentista, el que aquest espai polític volia: tenir temps, oxigen, energia, confiança i legitimació sota el marc del Front Patriòtic, no?, per tal de regenerar-se. Ja veurem si ara, amb tots els casos de corrupció que els hi estan petant, això els hi acaba sortint bé o no. Però, en tot cas, si cauen, serà per les seves pròpies contradiccions, no perquè nosaltres els haurem fet caure. Això és important tenir-ho en compte, no? Perquè nosaltres els hi hem donat, en funció del sosteniment i reforçament d'aquest bloc patriòtic, els hi hem donat marge per tirar endavant, no? Una altra contradicció que em sembla que també hem de fer nostra, que jo almenys faig meva, no?, i que la meva curta vida institucional me la confirma absolutament, és a dir, me la faig de cap a peus, és la contradicció entre impugnació de les institucions, no?, qüestionament de les institucions en si mateixes i participació en la governança de les autonomies i de les institucions, no? Aleshores, sí que és veritat que nosaltres arribem impugnant la institució en si mateixa, la seva pròpia existència, i per tant la classe política que històricament l'ha administrat i que ara hi és, i el seu marc jurídico-polític i la seva cultura institucional, però ràpidament entrem a la lògica d'haver de ser les millors, les exemplars, les més treballadores, les més eficaces, les més eficients, etc., etc., i esdevenim realment partícipes actives de la governança de les institucions, de la millora de la governança de l'autonomia, no? I és molt difícil sortir d'aquest marc lògic. Ho veiem en els ajuntaments quan governem, però dramàticament això també ens passa en el Parlament, no? Aquest intent de legitimar-se i de reforçar-se a través de ser les millors en la gestió, no?, en portar al límit les possibilitats que ens dona el marc jurídico-polític per tal de millorar tant com sigui possible l'acció institucional, no? Això tindria tota la lògica del món si nosaltres volguéssim una acumulació de forces a partir de les bones pràctiques institucionals i accedir al poder des d'aquesta lògica. Però això és una contradicció enorme quan nosaltres sabem que nosaltres no podem, només podrem accedir al poder, en el sentit que nosaltres l'entenem realment, fruit d'una ruptura que s'ha de produir al carrer, que s'ha de produir fora de les institucions. És només fruit d'això que nosaltres podrem accedir al poder en els termes que nosaltres entenem l'exercici del poder, no? Però, en canvi, estem a les institucions com si nosaltres haguéssim d'accedir al poder fruit de ser exemplars en la gestió als límits del que ens permet la socialdemocràcia, diguéssim, no? Bé, i per últim, l'altra contradicció, que per mi tal vegada és de les més greus o la més greu, és que jo crec que la batalla pel país l'hem perduda en aquests moments. És a dir, la referencialitat dels països catalans com a marc nacional, el projecte nacional, jo crec que en el marc del moviment sobiranista i del procés independentista a Catalunya l'hem perdut. Paradoxalment, com més ha crescut i avançat el moviment sobiranista a Catalunya,
el moviment independentista a Catalunya, més ha retrocedit conceptualment, culturalment i políticament el plantejament dels Països Catalans. Fins a tal punt que avui només som nosaltres qui el defensem i qui el promovem, no? Per tant, amb tota la responsabilitat que això suposa, no? Bé, tanmateix, partint d'aquestes autocrítiques o d'aquests coordinaments, jo crec que hi ha algunes oportunitats, que hi ha algunes oportunitats i alguns potencials que nosaltres podem aprofitar i en els quals ens podrem situar per tal de revitalitzar-nos d'alguna manera, no? Per un cantó, jo crec que la possibilitat d'un procés de ruptura independentista a Catalunya és escassa, però no és impossible. Aquesta és la meva visió, la meva manera d'entendre el partit, diguéssim. Jo recordo endavant que havíem tingut algunes discussions o alguns debats sobre si la burgesia voldria alguna vegada la independència o no. I els que defensàvem que sota certes condicions sí. És a dir, una nova burgesia, jove, el Principat, que a Espanya se li queda petita pels seus negocis, que no han obtingut tots els privilegis que voldrien després de tots els anys d'autonomia i que voldríem poder negociar, interlocutar directament amb els grans poders del capitalisme global sense haver de passar pel peatge d'Espanya. I per tant, aquesta burgesia, aquestes elites, sí que els interessa algun tipus de més o menys sobirania. Per tant, jo crec que sí, que poden tenir la temptació de seguir fins al final, bé perquè van entrant en un camí sense sortida, bé perquè a l'altra banda no hi ha ningú que els acabi oferint una reforma autonòmica que els pugui solucionar el que seria realment el seu projecte, i per tant, tot plegat els aboqui segurament a una situació que no havien previst, i per tant, existeix aquesta possibilitat. També existeix la possibilitat que això acabi en res, absolutament en res, o que acabi això, més tard o més d'hora, amb una certa reforma autonòmica més en la línia d'aquests sectors. Però la possibilitat jo crec que existeix, sincerament. Per tant, si això passés, si es produís una situació de referèndum i encara més si es guanyés, jo crec que això ens dona una oportunitat molt important, crea una situació de ruptura, de disrupció, de crisi, encara que sigui per un temps, momentània, de crisi institucional, etcètera, etcètera, que pot anar acompanyada d'un fort procés de mobilització social, de desobediència, de repressió, de reacció, etcètera, que pot ser propici a que nosaltres guanyem posicions i guanyem pes i guanyem incidència en la resultant a la que tot això porti i, per tant, que apropi el procés d'independència de Catalunya cap al nostre terreny. Però si això no és així, si tot això acaba en res o amb una reforma autonòmica, nosaltres també hem de tenir capacitat d'impugnar el que ha significat el procés i de tornar a repetir i reiterar les crítiques que en el seu moment ja vam fer. Per tant, jo crec que tant per una banda com per l'altra tenim uns mesos per tal de reorganitzar-nos, reforçar-nos, teixir aliances, implantar-nos bé, articular-nos tan bé com sigui possible amb els moviments socials, amb els sindicats, etcètera, etcètera, per tal d'estar en condicions de passi el que passi, si això no porta res o en canvi s'obre la porta, que tinguem possibilitats d'aprofitar aquesta oportunitat, des de la crítica, el replegament i la reorganització o bé des de la contraofensiva. D'altra banda, evidentment que sempre tenim la possibilitat, que crec que aquesta és la nostra missió principal, de portar les lluites socials a la institució. És a dir, que allò que són lluites socials i sindicals que en el terreny social, en la lluita social, arriben a concretar-se d'alguna manera, que guanyen algun terreny l'enemic a l'adversari, nosaltres a dintre de la institució li puguem donar formalització política, per tal que aquell guany social o aquell guany sindical tingui una certa consolidació institucional que el faci més sostenible i més durable. Jo crec que això és l'únic que té sentit que fem a les institucions, més enllà d'aquesta conjuntura de possible ruptura independentista a l'autonomia de Catalunya, que jo crec que val la pena que l'empenyem per portar-la al límit fins a les seves últimes conseqüències i, per tant, veure si en podem treure algun partit, diguéssim, si podem aprofitar la situació per tal d'avançar cap als nostres plantejaments. Però, en canvi, amb el que a curt i mig termini soc més pessimista, sincerament, és amb el projecte de construcció nacional. Jo crec que hem caigut molt avall, que la derrota és molt important,
que mai com fins ara el projecte nacional dels Països Catalans havia estat qüestionat fins i tot des del propi independentisme. Les forces d'esquerra que ara governen a les Illes, al País Valencià, fan discurs clarament autonomista i espanyolista des de la regeneració democràtica, i per tant en aquest sentit soc més pessimista en el curt i mig termini. Que un possible procés de ruptura d'independència a Catalunya podria també donar un context d'oportunitat per revifar-nos i créixer des d'aquest punt de vista, ja ho veurem, no ho sé. En tot cas, pot ser que hi hagi l'oportunitat, però tinguem en compte que des de Catalunya el discurs antipaïsos catalans serà fulminant, perquè sempre s'ha entès des del sobiranisme que aquest era un peatge a pagar necessàriament, no? És a dir, que aquest d'alguna manera era el preu que s'havia de pagar, entre d'altres, a canvi d'obtenir una certa legitimació a altres nivells. Per tant, crec que en aquest sentit hem d'assumir que partim molt de zero, que hem caigut molt avall, però també assumim la responsabilitat de que nosaltres i el que nosaltres representem en aquests moments tenim la principal responsabilitat de la regeneració i la recuperació d'aquest projecte de país, perquè som les úniques que en aquests moments l'estem defensant de forma clara, no? Bé, per tal de recuperar aquesta capacitat i aquesta força a nivell de construcció nacional, però també per afrontar la conjuntura que vindrà, sigui quina sigui, jo crec que hem de començar a intentar revertir els relats, és a dir, ens hem d'armar políticament per tal de que quan arribi el moment tinguem la capacitat organitzativa i tinguem un cert discurs polític ja consolidat, ja sobre el terreny, i noves aliances construïdes al voltant d'això. Per tant, jo crec que haurem d'intentar recuperar el relat de que nosaltres en aquests moments amb Junts pel Sí, el que significa el govern de la Generalitat de Catalunya, etc., l'únic que podem coincidir és en una votació en un moment donat per un referèndum o per una ruptura independentista, en res més, i hem de començar a impugnar-los com a classe social, com a projecte polític, com a elit, etc., etc., i començar a revertir, no?, el que ha estat el discurs fins ara. Crec que hem de començar a desenvolupar pràctiques de representació institucional de les lluites socials que ens facin cada vegada més cavall de Troia i menys crossa. Crec que cada vegada hem de tenir una actitud més d'impugnació de les institucions, de la seva lògica, de la seva pròpia existència. És a dir, hem d'impugnar l'estat espanyol, però també hem d'impugnar l'autonomia, les seves institucions, etcètera, etcètera, no? I per tant, cada vegada tenir una actitud menys col·laboracionista amb les institucions, no? Més disruptiva, més d'impugnació i menys participativa pel que fa a governança. I per últim, realment donar molta prioritat a la nostra presència i organització a partir dels municipis i a partir dels moviments socials, i d'articular lluites i de construir lluites amb mirada nacional i d'abast nacional, i a partir d'aquí crear les condicions, crear els subjectes que ens permetin també vestir institucionalitats alternatives a nivell nacional, com pot ser l'Assemblea Municipalista, etc., etc., no? Per tal de començar a construir, encara que sigui des de molt avall, el projecte nacional. Per acabar, en tot cas, jo crec que un exercici que seria molt interessant seria el de situar-nos totes a València, diguéssim, no? És a dir, col·locar al centre del nostre mapa mental, a València o qualsevol altra població del sud, situar el nostre mapa mental identitari, subjectiu, però també col·lectiu i polític, i situar-lo a València, no?, com a epicentre del nostre territori nacional i del nostre territori polític, no? I des d'aquí, des de València, observar com hi ha un procés de regeneració democràtica, no?, de regeneració social a les Illes i al País Valencià gràcies als nous governs d'esquerra, però que això té un recorregut ja molt limitat, que estan esgotant les seves capacitats programàtiques i que d'altra banda estan fent una reafirmació autonomista i espanyolista molt clara, no? I es plantegen precisament com a forces capdavanteres de la regeneració autonòmica d'Espanya, que és un projecte absolutament antagònic al nostre. I aquestes companyes d'aquests projectes polítics que ara governen es plantegen com a les màximes representants i la màxima garantia d'aquest tipus de procés regeneracionista. Hauríem de veure a Catalunya com hi ha un procés sobiranista o independentista en marxa, però que per una banda pretén instal·lar en el poder una nova classe, una nova elit neoliberal, no?, per comandar un nou estat, i que d'altra banda nega radicalment el projecte dels Països Catalans, no? Veure com el Rosselló, doncs, estem en una situació pràcticament de resistència cultural i lingüística i colonitzades per l'extrema dreta, no? Veure el nostre diagnòstic nacional i polític des d'aquí, no? Coses semblants podríem dir pel que fa a les Illes, però en Lluc ja ho explicarà, i des d'aquesta lògica entendre el nostre projecte a nivell estratègic i com juguem amb aquests
amb aquests factors a favor, amb aquests factors en contra, com influïm en aquests diferents escenaris, en aquestes diferents dinàmiques, per tal de fer avançar els nostres plantejaments de construcció nacional, de país socialista i de país feminista. Aquesta és la mirada que crec que hem d'anar adquirint cada vegada més. Tot això que plantejo és molt fàcil de dir, o més o menys fàcil de dir, i molt difícil de fer, no? Tant des de la pràctica col·lectiva del moviment com des de la pròpia pràctica de les persones que estem a les institucions. Us asseguro que això és molt difícil de tirar endavant i que la capacitat neutralitzadora de la institució és enorme en aquest sentit. Val? Però crec que és el full de ruta que ens hauríem de plantejar col·lectivament per tal d'afrontar aquesta etapa amb certes garanties. Gràcies.